Nosaltres, des del Partit Popular, considerem que demà el que es perpetrarà és un assalt a la democràcia. Per què diem això? Nosaltres considerem que l'aprovació d'aquesta modificació del reglament és precisament menystenir a l'oposició i és imposar el reglament del silenci. L'anomenem el reglament del silenci perquè creiem que és la manera que té l'independentisme polític a manca de recolzament social i a manca de força política imposar el seu projecte polític. Fer servir una modificació d'un reglament d'una manera absolutament extraordinària, d'una manera que menysté i baixa la qualitat democràtica que tenim a Catalunya, creiem que és una vergonya, no només per l'independentisme, sinó sobretot per l'impulsor d'aquesta reforma del reglament. Intentar fer servir un reglament per aprovar lleis que estan amagades, que l'oposició no coneixem i que a més vulneren les pròpies normes i regles de joc de l'estat democràtic, és un error polític de conseqüències que al futur les veurem i que això afecta sobretot a la credibilitat i a la garantia democràtica de les nostres institucions. Els anunciem que el Partit Popular, com ha fet sempre, amb tota l'acció exterior del govern de la Generalitat, acció que va encaminada a parlar malament del que és la democràcia a Espanya i fer servir l'acció exterior no per promocionar empreses, sinó per promocionar un govern, el Partit Popular farà el control que ha fet sempre de l'acció exterior i ha presentat, i els anuncio, una bateria de preguntes demanant el per què i quins costos tenen aquestes visites que s'inicien en el dia d'avui amb una campanya per promocionar un referèndum d'autodeterminació a Catalunya que el liderarà el senyor Artur Mas. Nosaltres volem saber no només el cost d'aquesta campanya, com s'ha decidit això, sinó també quins són els motius que porten el senyor Artur Mas a fer aquesta campanya per tota Europa en promoció d'un referèndum que no es produirá mai. Nosotros entendemos que el cinismo político del señor Lluís Llach y de Junts pel Sí y el independentismo político es horrible. Entendemos que a los funcionarios no se les puede pedir otra cosa que cumplan con el Estado democrático de derecho y, por tanto, lo que le decimos a Junts pel Sí es: deje usted a los funcionarios tranquilos, trabajar tranquilos. Si ustedes son los que quieren delinquir, háganlo ustedes, pero no presionen ni vulneren los derechos de los funcionarios que no tienen por qué incumplir leyes para que ustedes cumplan sus sueños. Nosotros desde el Partido Popular vamos a apoyar y vamos a impedir en esta Cámara que sean los funcionarios violentados y que se les obligue por querencias políticas del independentismo político a vulnerar leyes.